també hi havia una qüestió que ens havia comentat algun mitjà. A la mesa d'avui s'ha tractat també la qüestió de la iniciativa legislativa popular sobre la declaració d'independència, que la mesa no ha admès a tràmit, tot i que nosaltres, com a Junts per Catalunya, pensàvem que el Parlament havia de donar l'oportunitat, com la dona a tothom, de poder defensar les seves idees i de poder generar un debat primer ciutadà, amb una recollida de signatures, i eventualment, si aconseguien el nombre mínim, de poder plantejar això en seu parlamentària, que, com deia la presidenta Forcadell, ha de ser el temple del debat i sempre ha de ser possible debatre-ho tot amb independència de que estiguem a favor o en contra en un moment determinat de la iniciativa que es presenta. I si ara no sé si hi ha alguna qüestió que vulguin plantejar. M'agradaria preguntar per una altra qüestió. No sé si he pogut escoltar l'entrevista que ha fet aquest matí José Luis Rodríguez Zapatero RAC1, on ha explicat que ha parlat per telèfon, per exemple, amb Oriol Junqueras i també a través d'un intermediari amb Carles Puigdemont, i ha demanat que la sentència no acabi de trencar els ponts del diàleg. No sé com valoren aquestes declaracions. Bé, he de dir que com que teníem reunió aquí al Parlament no l'he pogut seguir, però evidentment nosaltres, el nostre posicionament, ja l'he dit en el moment de començar, és que aquí el que cal és alliberar immediatament tots els presos i deixar sense efecte la persecució dels exiliats, que aquest és el missatge de diàleg que estem reunits, però crec que paga la pena, encara que sigui molt ràpidament, fer un repàs de l'actualitat parlamentària. Demà tenim ple ordinari, i ara ja fa dies que no compareixia amb el grup parlamentari socialista a roda de premsa, sí que em deixareu que faci una miqueta de repàs de tot el que tenim durant aquest ple. Demà farem una pregunta sobre les polítiques de clima i també farem una pregunta sobre l'opinió del vicepresident del govern sobre la tramitació parlamentària de la llei de contractes, que saben que ha tingut també polèmica aquests darrers dies. Nosaltres volem posar de relleu que nosaltres defensem la contractació pública sempre que generi valor públic. Nosaltres entenem que la contractació ha de facilitar i ha de ser del tot transparent, ha de millorar l'eficiència, modernitzar l'administració i també simplificar tots els seus tràmits. Saben que hi ha una directiva que cal transposar, saben que hi ha una llei estatal. Concretament aquesta llei parla del contracte de serveis a les persones i nosaltres també volem posar a relleu que hi ha moltíssimes entitats, especialment socials al nostre país, que estan molt especialitzades i que han de poder treballar amb garanties amb l'administració pública. Nosaltres hem fet més de 70 esmenes en aquesta llei i volem també que respecti la llei estatal. L'Alicia Romero, que és la nostra ponent en aquesta llei, està fent les negociacions en el marc de la ponència i nosaltres sí que volem posar a relleu que no ha de suposar aquesta llei augmentar el nombre d'externalitzacions de serveis del nostre país, que ha de garantir, per nosaltres això és una línia vermella, les condicions de treball. No poden haver ofertes que a la pràctica suposin que no es pot aplicar el conveni col·lectiu de referència en aquestes contractacions. I, evidentment, això també volem posar-ho a relleu perquè està a sobre de la taula aquests dies, una llei de contractació de serveis a les persones no solucionarà les deficiències dels nostres serveis públics. Per això es necessita voluntat política, lideratge, majories sòlides al Parlament, i de tot això el govern no en té, cap d'aquestes tres, i tampoc té pressupostos, que és el que ens hauria de fer, en tot cas, que hi haguessin els recursos suficients per prestar els serveis públics en qualitat al nostre país. Bé, bon dia a tothom. Des de Catalunya en Comú Podem volem demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que retiri de l'ordre del dia el decret sobre regulació i contenció de rendes de lloguer que volen portar demà al ple, per no haver-se treballat amb les organitzacions i entitats socials, per no tenir el suport d'aquestes organitzacions i perquè tampoc té garantida una majoria al ple que pugui donar-li sortida a aquest decret. Com ja en va veure amb el decret que també va presentar el conseller Calvet, un decret una altra vegada fet d'esquenes a tothom, fet en un despatx tancat i que després es demanava el suport d'organitzacions i de partits polítics, nosaltres creiem que les polítiques que han de fer front a l'emergència d'habitatge que estem vivint a la bombolla dels preus dels lloguers només es poden fer si es treballa amb organitzacions, amb entitats i amb ens locals i amb grups polítics, perquè ha de ser una resposta de país, ha de ser una resposta de majories, que garanteixi que té tots aquells suports necessaris per fer-hi front. Tenim l'exemple de la llei 24/2015, que és la llei que més garanteix i protegeix el dret a l'habitatge a Catalunya.
Aquesta llei va aconseguir un suport ampli al Parlament, es va aprovar per unanimitat i ha pogut ser implementada gràcies a que això va tenir a darrere el suport de les organitzacions i la pressió de les organitzacions socials. Creiem que ara mateix estem en un altre moment on es requereixen aquests suports amplis, aquestes majories àmplies i sobretot cal que el govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya aprengui a treballar consensuant i abordant les problemàtiques amb les organitzacions i moviments socials que són les que més coneixen a nivell de carrer quina és aquesta problemàtica, que són les que tenen propostes de solució. Per aquesta raó, nosaltres no estem a favor d'aquest decret que nosaltres ja hem dit que és un decret que diu que parla de regular i de contenir lloguers, però que en realitat pel model de regulació que planteja no tindrà un impacte en la limitació de preus. És un decret que està basat en l'índex de preus de referència i aquest índex es calcula en funció dels preus del mercat. Per tant, el que fa aquest decret és normalitzar l'augment de preus de lloguer, que en el cas de Catalunya ha estat un 30% i en el cas de Barcelona d'un 40% en els darrers anys. Si nosaltres diem que regular el lloguer és fer-ho a partir dels preus que marca el mercat, a més, obrint la porta a nombroses excepcions que pots pujar fins un 10, fins un 15%, noves promocions que queden exemptes, en realitat no tindrà un impacte i estaràs fent una regulació de lloguers que pot ser fins i tot un tret al peu i ser contraproduent per punxar la bombolla del lloguer. Per això nosaltres demanem al govern, emplacem al govern, que des de ja, des del minut 1, seguin a parlar amb les organitzacions, entitats veïnals que estan defensant el dret de llogaters i llogateres, que defensen el dret a l'habitatge, que s'asseguin a parlar amb els ens locals, que s'asseguin a parlar amb els grups polítics, que siguin les entitats que liderin la resposta que s'ha de donar des del govern per garantir el dret a l'habitatge i per punxar la bombolla de lloguer i que sigui el govern qui escolti aquestes entitats i faci un decret que sí que tingui el suport suficient. Hi ha exemples, pocs, però algun n'hi ha, que el govern ho pot fer d'aquesta manera. I ho vam veure amb el decret que regula les BTCs, un decret que va haver-hi les converses, van haver-hi les discussions i els debats abans de fer-se el decret i aquest decret va tenir el suport del sector social i va tenir el suport d'aquest Parlament. Per tant, hi ha altres maneres de fer-ho. Cal valentia en les polítiques d'habitatge, es poden fer polítiques valentes quan es treballa amb les organitzacions i amb els moviments socials. Hem vist, per exemple, com després de molt treballar s'ha pogut fer la primera expropiació d'ús d'un pis buit d'un banc. Per tant, hi ha moltes maneres de fer front als fons especuladors i a les immobiliàries per realment garantir el dret a l'habitatge. I després d'haver vist la intervenció que també ha fet prèviament el Partit Socialista de Catalunya, ens agradaria recuperar aquest sobtat interès que semblen tenir per la regulació de lloguers i emplaçar-los a que des de Madrid també es pot fer, que es pot fer una reforma de la llei d'arrendaments urbans que inclogui de manera efectiva aquesta limitació, que el govern de Pedro Sánchez a l'anterior mandat, malgrat que s'havia compromès a fer-ho, no ho va voler fer i que ara, amb el suport de les majories que pot tenir el Congrés de Diputats, el PSOE pot liderar i pot treballar amb les organitzacions i entitats per fer realment efectiva aquesta limitació de preus de lloguers que no afecta només a Catalunya. Per altra banda, i respecte al decret de contenció dels preus del lloguer, nosaltres, primer de tot, volem fer esment a com s'ha tramitat aquest decret, la forma. No és la primera vegada que ens trobem amb aquesta manera de fer del govern. Hem vist que, igual que el decret de mesures urgents per la defensa del dret a l'habitatge, aquest decret també s'ha tramitat d'esquenes a les organitzacions i als moviments socials, s'ha tramitat d'esquenes també al món local i en aquest cas inclús d'esquenes als grups parlamentaris que vam estar demanant moltíssima informació i a la que no vam poder accedir. En canvi, amb qui sí que es va compartir aquest decret va ser amb el Col·legi d'Administradors de Finques, però no amb les organitzacions i els col·lectius que treballen dia a dia amb aquesta realitat i que han de fer front a la manca de garantia del dret a l'habitatge, tenint en compte que les institucions estan sent absolutament incapaces de fer front a una realitat d'emergència habitacional cada vegada més creixent. En aquest sentit i respecte al decret, volíem fer èmfasi en 3 punts, igual que també ho fan els col·lectius en defensa de l'habitatge. En primer lloc, en les excepcions que regula aquest decret, és a dir, amb qui queda fora d'aquesta regulació i quines excepcions hi ha.
no serveix pels contractes vigents i inclús un nou contracte amb les mateixes persones tampoc és susceptible de poder acollir-se a aquesta normativa. Per altra banda, també poden haver excepcions que augmentin el preu de l'índex de referència, que ja és un preu que ja en parlarem després, basat en el preu de mercat, o un 10% o un 15%, com per exemple amb obra nova o amb rehabilitació. Per altra banda, les sancions. No hi ha un règim disciplinari de sancions que el que faci és aconseguir que aquesta normativa s'apliqui per part dels llogaters. Tot el contrari, se li dona tot el pes a la part dèbil, tot el pes al llogater, que és qui ha de posar una demanda en contra del propietari per poder garantir-se el seu dret i per poder pagar allò que, a més, és desorbitat. Per què? Doncs perquè, tercer element, aquesta llei es basa principalment en l'índex de lloguer. Què és l'índex de lloguer? La CUP ja vam criticar l'índex de lloguer quan va sortir en el seu inici. L'índex de lloguer al final és una mitjana dels preus de mercat. I per tant, què estem fent si el que estem dient és que els preus del lloguer poden respondre a aquesta mitjana de preu de mercat? El que estem fent és legitimant uns preus de bombolla que són absolutament impagables per la majoria popular i treballadora. Però és que també, a més, amb aquestes excepcions del 10 i el 15%, estem legitimant que aquests preus de bombolla puguin pujar més encara. El que no es pot fer és transposar una normativa que s'aplica a Alemanya, a Berlín, per exemple, on hi ha un 20 i escaig parc públic d'habitatge de lloguer, i que es vulgui fer aquí quan aquí no arriba ni tan sols al 2%. És que vostè està parlant únic i exclusivament del preu de mercat i això té unes conseqüències molt concretes. Aleshores, què és el que demanem al govern respecte a aquest decret? Nosaltres demanem que retirin aquest decret de l'ordre del dia del ple, però no només demanem que el retirin i ens posicionem en contra del decret, sinó que, a més, fem un oferiment al govern, una mà estesa per poder regular la contenció dels preus del lloguer. És necessari contenir els preus del lloguer. És necessari, de fet, que aquests preus de lloguer baixin, no contenir els preus que hi ha avui, que són absolutament desorbitats. I és per això que nosaltres estenem la mà i farem tot el possible per treballar, si el govern així ho vol, conjuntament amb ell, en una iniciativa legislativa que compti amb el consens dels moviments socials que treballen pel dret a l'habitatge, amb el consens del món local i també amb el consens dels grups parlamentaris. I estem disposades a treballar i a posar-hi tota la nostra intel·ligència, però entenem que aquest decret concretament el que fa és un efecte absolutament contrari al que diuen que pretén. Doncs, com us deia, per valorar alguns temes d'actualitat política. Primer tema que volíem compartir, alguna reflexió, és en relació al decret llei de contenció dels preus de lloguer de l'habitatge, que està previst el seu debat per la seva convalidació o no en el ple de demà. Nosaltres creiem que és un error que el govern mantingui aquest decret llei i el sotmeti a consideració del ple a la vista de tot el que ha anat succeint fins a aquest moment. En primer lloc, un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries que és demoledor en relació a la inconstitucionalitat del decret llei que pretén convalidar el govern. També l'Autoritat Catalana de la Competència ha emès un informe contrari a la validació d'aquest decret llei. El mateix Banc d'Espanya ha emès també algun informe en el que es posiciona de forma contrària a la limitació dels preus de lloguer com a element substitutiu del que haurien de ser les polítiques actives dels governs per tal de promoure la creació d'habitatge de lloguer assequible. I finalment, també crec que els grups parlamentaris no hem sentit a hores d'ara encara cap grup parlamentari que estigui disposat a donar suport a aquesta iniciativa del govern, motiu pel qual molt ens temem que la validesa d'aquest decret llei té les seves hores comptades i, per tant, creiem que seria convenient que el mateix govern retirés aquest decret llei a la vista de la unanimitat que ha desplegat en el conjunt de la societat i en el conjunt del Parlament. Unanimitat, per descomptat, de forma contrària en aquest decret.
El segon element que també volíem comentar és en relació a aquesta web que ha posat en marxa l'Assemblea Nacional de Catalunya sobre el que en diuen ells consum responsable i que és una perfecta irresponsabilitat per part de l'Assemblea Nacional de Catalunya. En aquest sentit, durant aquest ple seran diferents les possibilitats que hi hauran d'intervenció en relació al mateix. El nostre grup parlamentari li preguntarà a la consellera d'Empresa i Coneixement sobre la valoració que fa d'aquest tipus d'iniciativa, que el que fa és establir quines són les empreses compromeses amb la República i les que no, i per tant és una llista negra d'empreses en la que els catalans poden consumir o han de consumir, o quins són els bons catalans o els mals catalans en funció de que comprin o contractin serveis amb unes empreses o amb unes altres empreses. Creiem que hi té que haver un posicionament inequívoc per part del govern en contra d'aquestes iniciatives que el que fan és dividir encara més la societat, encara més del que ja ho està, dividir encara més la societat. Nosaltres farem pregunta al govern, però també en el mateix sentit hem presentat alguna esmena a una moció de Ciutadans per tal que el mateix ple del Parlament pugui pronunciar-se al respecte de la conveniència o no d'impulsar o que aquesta entitat hagi impulsat una web d'aquestes característiques clarament segregadora i que clarament va en contra de la promoció de l'activitat econòmica a Catalunya sense tenir en compte, evidentment, l'orientació política dels seus administradors. Muy bien, buenas tardes a todos. Empezamos con la mesa. Lo que ha ocurrido hoy en la mesa, recordarán que Ciudadanos alertó de que se había entrado por registro una iniciativa legislativa popular que pretendía volver a reproducir los hechos del golpe de Estado de una nueva declaración unilateral de independencia. Y nosotros apremiamos a la mesa a que no entretuviese aquello sin hacerse cargo de la tramitación y de la admisión a trámite, sino que ya no lo retuviese más y lo llevasen a la mesa para decidir que se inadmitía a trámite. Y esto, al final, se ha hecho hoy, ha entrado hoy en la mesa la calificación de esa iniciativa legislativa popular que pretendía declarar la independencia y podemos decir que Ciudadanos ha neutralizado, ha paralizado este nuevo intento de volver a meter a Cataluña en el bucle de las declaraciones de independencia. Hoy, después del debate en la mesa que ha forzado Ciudadanos, hemos votado y al final esta iniciativa legislativa popular no se va a tramitar. La ley, como les he dicho, pretendía implantar nuevamente la República imaginaria y yo creo que políticamente tenemos que hacer una valoración de estas intentonas del mundo separatista por forzar un cambio ilegal de nuestro ordenamiento jurídico. Estas intentonas continuadas, estos uturnarem a fe que sostiene el presidente Torra, que sostiene el señor Cuixart desde el juicio, de los que se hace eco Òmnium Cultural haciendo una campaña que dice uturnarem a fe. Todas estas intentonas de reproducir la inestabilidad política y jurídica que en Cataluña causó el golpe nos desestabilizan y nos empobrecen. Ni van a volver las empresas, ni vamos a parar la hemorragia de fuga de empresas que padece Cataluña mientras tengamos un gobierno irresponsable, unas instituciones irresponsables, unos movimientos sufragados con dinero público de todos los catalanes irresponsables que no dejan de desestabilizar la sociedad y la política catalana. Y nos llama mucho la atención que con un mundo separatista movilizado para seguir desafiando a la democracia, tengamos un partido socialista que se dedica a blanquearlos y a hacer ver que el peligro pasó. El peligro de involución democrática en Cataluña sigue muy vivo, por mucho que el Partido Socialista se empeñe en blanquearlos y en fingir
que aquí ya no pasa nada, pasan cosas, pasan muchas cosas, y Ciudadanos, a todas esas personas que hay preocupadas por qué va a ocurrir en Cataluña, les decimos que pueden estar tranquilos, que nosotros vamos a ser el dique de contención del separatismo cuando el Partido Socialista lo que hace es ser el blanqueador de los separatistas. Molt bé, doncs, bona tarda a tots. Respecte a la iniciativa legislativa popular i la seva admissió a tràmit, dir-vos, com segur que bé sabeu, que una iniciativa legislativa popular no serveix per declarar la independència, ho diu la llei catalana i té tot el sentit del món que sigui així. Votar-hi a favor suposaria que tota una sèrie de gent posés en marxa una operativa per a la recollida de firmes per fer una feinada ingent que acabaria no servint per l'objectiu que s'estava cercant. Nosaltres des d'Esquerra treballem cada dia per fer efectiva la independència de Catalunya i això vol dir no només declarar-la, sinó declarar-la i després exercir-la. Per tant, no podem viure de gestos cara a la galeria. Per nosaltres la clau és la de sempre, bastir una unitat estratègica, ser capaços de traçar un camí conjunt, tornar a treballar conjuntament per fer possible un nou octubre com el del 2017, però un octubre en aquest cas que ens permeti guanyar definitivament. Tornant a l'ILP, tècnicament no es podia fer i políticament no té sentit fer-ho a dia d'avui. Això no va de gestos, això va de guanyar i això va de guanyar la llibertat de manera definitiva, cosa que no ens permetia fer aquesta iniciativa legislativa popular. La llei és claríssima i per tant la possibilitat d'admetre-la no és interpretable respecte a la llei. És claríssim l'informe que han fet els lletrats, però també és cert que els partits tenen una possibilitat que poden exercir, que és agafar el text i presentar-lo. Si agafen el text i el presenten i per tant deixa de tenir el format d'iniciativa legislativa popular i passa a tenir el format de proposta d'un dels grups parlamentaris, serà discutida en seu parlamentària. Per tant, Junts per Catalunya, el company Costa té la possibilitat d'agafar la llei, copiar-la, enganxar-la en un full que hi digui Junts per Catalunya, entrar-la per registre i a partir d'aquí es podrà fer el debat. Per tant, si el que volen és que aquest debat es produeixi, tenen la manera de fer-ho i estem segurs que si tenen tant d'interès segur que ho faran. Vaja, entenc que el senyor Costa igual ja ho està picant i tot. Vosaltres descarteu fer-ho. Entenc que amb la frase de políticament no té sentit fer-ho el dia d'avui, entenc que queda resposta, vull dir que no teniu intenció de fer. Nosaltres no la presentarem, crec que hem sigut clars que el que fem és treballar cada dia per fer possible no només declarar la independència, sinó declarar-la i poder-la exercir. Aquesta iniciativa legislativa popular només contempla la primera part i per nosaltres la segona és absolutament imprescindible i com bé dic, aquesta és una feina que només podem fer tots i fer-la conjuntament i per tant la nostra aposta és bastir una unitat estratègica, fer aquella feina que no hem sigut capaços de fer encara fins ara, que hi estem treballant de manera ingent i per tant construir un camí conjunt que ens permeti, com bé dic, no només declarar la independència, sinó poder-la exercir tot després, perquè declarar-la ja ho hem fet. Per tant, el que hem de treballar intensament és la segona part. Per tant, si presenten una proposició de llei, un projecte de llei, sí que seria òbviament admès a tràmit per debatre, però vosaltres no esteu... Vull dir, no estaríeu per la labor, que em diu en castellà. Si la presenten, que segur que Junts per Catalunya ara mateix està preparant tota la documentació per poder-la entrar de manera immediata, Esquerra Republicana estarà en el debat, farà propostes, l'esmenarà perquè no sigui només un gest de cara a la galeria, sinó que ens permeti, com deia, posteriorment exercir-la. I per tant, jo crec que cal més que una llei, però en tot cas nosaltres al debat hi serem i segur que tenim propostes per millorar-la i continuarem treballant com treballem cada dia per tal que el que hi hagi és una estratègia conjunta, un camí conjunt que uneixi a les entitats, als partits i que ens permeti avançar, que és quan ha avançat aquest país. De les seves paraules es pot desprendre doncs, que ja s'han obert una altra crisi o petita crisi entre els socis de govern o si en cas aquesta ILP pot erosionar les relacions? No, en cap cas. Crec que són posicions diferents, que així ho hem explicat i que per tant segur que això Junts per Catalunya està treballant
per fer possible que aquesta llei tiri endavant. Nosaltres ho veiem d'una altra manera, sortim, ho expliquem i amb la resta continuarem treballant conjuntament com sempre ho fem.